2021 va ser un any de rècord per a la ciència amb Segell UPB. 365 dies d'intensa activitat en investigació, innovació i transferència amb uns resultats excepcionals. En 2021, la Universitat Politècnica de València va batre totes les seues xifres d'ingressos en I+D+I, amb un total de 77,5 milions d'euros. Va posar tot el seu potencial per a respondre a la crisi provocada per la pandèmia. Ho va fer mitjançant el seu programa UPV Puede, i aquestes van ser algunes de les seues xifres. En el programa de requalificació del Ministeri d'Universitats va aconseguir 93 ajudes, amb un finançament de quasi 10 milions d'euros. En el d'universalització de les estructures digitals 5G del Ministeri d'Assumptes Econòmics i Transformació Digital, 10 projectes porten el segell UPB, amb 8,8 milions d'euros. I en la convocatòria de prova de concepte del Ministeri de Ciència i Innovació, la UPB va doblegar la taxa d'èxit mitjana, amb el 64% dels projectes aprovats. També en 2021, la Universitat Politècnica de València va ser protagonista de nou dels Premis Nacionals d'Investigació. Al mes de maig, José Campmany, director del Photonics Research Lab, arreplegava el guardó en l'àrea d'enginyeries corresponent a l'any 2020. I el novembre, Hermenegildo García, investigador de l'Institut de Tecnologia Química, era distingit amb aquest premi en l'àrea de Ciència i Tecnologia Químiques. I seguint amb les distincions, Forbes va incloure el catedràtic Jaime Gómez en la seva llista top 50 dels espanyols més premiats. En l'àmbit de la transferència i de relacions amb el seu entorn, els resultats van ser també excel·lents. La Universitat Politècnica de València va sol·licitar 33 noves patents, va registrar 36 softwares i va crear 4 noves spin-offs. Va posar en marxa el programa Spin UPB, que juntament amb la iniciativa InnoSalut 2021 va permetre activar 19 projectes empresarials explorant la via spin-off. Va continuar apostant per les jornades Match UPB, connectant a 12 empreses i 2 hospitals amb diferents grups d'investigació i innovació. I va reforçar el seu compromís amb la iniciativa regional d'innovació oberta InnoTransfer, liderada des del Parc Científic de la Ciutat Politècnica de la Innovació. I ho va fer amb 33 reptes empresarials identificats i 88 solucions proposades. Mirant ara cap a Europa, la Universitat Politècnica de València va tancar HBIP20 amb unes xifres espectaculars. Va aconseguir 79,2 milions d'euros de finançament, un 137% més que en FP7. Unes dades que la situen com la 5a universitat espanyola que més fons va rebre del programa marc d'I+D de la Unió Europea. I ja en horitzó Europa, l'oficina CPI Europe va coordinar 42 estratègies de participació. També Europa va ser testimoni dels èxits d'un altre dels grans estendards de la UPB, el programa Generació Espontània. Al mes de juliol, l'equip Hyperloop UPB va convertir València en la capital mundial del transport del futur, un esdeveniment amb un gran impacte social i mediàtic. Com també ho va tindre al llarg de tot l'any l'I+D desenvolupada en els laboratoris de la Universitat Politècnica de València. En 2021, la Universitat Politècnica de València va tornar a confirmar el seu lideratge en I+D, i ho va fer gràcies a totes les persones que formen el seu ecosistema innovador, amb UPB Innovació com a nexe d'unió. A tots ells i elles, moltes gràcies per fer-ho possible.